L'infermera de pediatria acompanya el nen i a la família en el seu creixement, promocionant hàbits de vida saludable i prevenint malalties, sense oblidar-nos de les tasques de docència i investigació per millorar l'atenció sanitària. La meva infermera me coneix i me fa les revisions molt bé. La nostra infermera ens escolta, ens assessora en lactància, es preocupa per nosaltres i pel creixement dels nostres fills. La meva infermera ensenya a menjar saludable. La meva infermera m'anima a fer esport. La meva infermera m'ensenya a rentar-me les dents. La meva infermera m'ensenya a rentar-me les dents cada dia. Tinc asma i la meva infermera m'ensenya a fer bé el tractament. La meva infermera em cura quan tinc una ferida. La nostra infermera, quan ens fem mal, ens cura superbé. La meva infermera em posa la vacuna perquè no em posi malalt. La meva infermera ens explica l'important que és dormir i descansar bé. Bona nit! Bona nit! Estic de nova infermera i ens resol temes de sexualitat i drogues. A part, ens ensenya a fer reanimació cardiopulmonar. La meva infermera, quan em fa de tutora de pràctiques, m'ensenya a treballar amb evidència científica per ser una bona professional en el futur. La meva infermera em complementa la meva feina de pediatra i formem un bon equip.